L'escola de futbol va ser Salou Costa Daurada. Ens hem afegit a la campanya Més que Esport i estem molt contents d'això. És una experiència totalment positiva i penso que tenen que fer més campanyes d'aquest tipus cada any. Sembla molt positiu pels nens perquè aprenen altres valors, no només els esportius, que bueno, apliquen al terreny de joc, però també els hi servirà al dia a dia, al llarg de les seves vides, per posar-ho en pràctica. La campanya Més que Esport ens ha semblat bé per fer diferents activitats al món del futbol i els nens estan... són diferents tipus d'entrenament que els nens disfruten i desconnecten d'altra manera. I per relacionar-se més dins del terreny de joc i poder fer altres activitats també acompanyat amb els pares. Ja que hi ha activitats que poden acompanyar els pares amb els partits i els entrenaments, doncs, hi ha activitats que són grupals, són individuals i ens va bé per conèixer cadascú com és i conèixer col·lectivament a cada persona millor. Me pareció muy bien. Que ha sido muy divertida esta campaña con el Que Sport y me lo he pasado muy bien con los compañeros.